Hi ha una florista a la Rambla. Soc tal com sona, i a la llengua no hi tinc pèls. És una dona indecent, molt més del que s'ho figura. Sap que parla en una forma que em sembla que s'accedeix? Tu i jo ens avenim bastant. I tu i jo... No em facis riure. Si t'estimo! Jo només et tinc a tu. I el millor que se t'emporti ha de venir molt al punt. Quin món. Sí, la cosa és molt sèria. Ja s'ha acabat la misèria. Treballarà a l'Odeon i demaneu un diluvi d'alegria i de diner que jo hi faré el meu paper. Quin paper? El paper de Null! Jo sé d'un tal Don Ramon. Que m'obsequia i em convida, I estic ben segur que entre aquesta gent que us volta... i a cada poca solta. Però com que vinc per tu... I si a l'estiu no les veus?